Vale. Ja has fet el teu primer concert, aquesta primera preliminar. Explica'ns com ha anat. Bueno, bé, ha anat bé. Bueno, ens hem passat bé, hi ha hagut una comunió amb el públic molt guai, no? Ha estat, i bueno, cansat, i, però amb un regust molt bo de tot. Noel, la teva proposta és una proposta que es basa en cantautors folk nord-americans, a vegades dic que t'agrada Bob Dylan. Quins són els referents que escoltes normalment quan, abans de fer les teves cançons? Pues, és que de tot, les influències que tinc pues, van és que, passant des del punk fins a la música clàssica. Hi ha coses de la música clàssica que també, bueno, clàssica sí, anomenada clàssica, que t'aporten, no sé, de totes les músiques que escoltes de tot el món, que t'aporten coses que després, vulguis o no, només les has escoltat i després fas la cançó i te n'adones que estàs integrant en els teus temes coses que has sentit de passada, no? I això és el maco de fer cançons, no? De totes les coses que ens envolten, de tots els sons que ens envolten i que t'arriben i que se't queden i després, sense voler, et surten amb les teves composicions. Molt bé. Des de Sant Feliu de Buixalleu, a la Selva, sí. Què t'inspira quan escrius cançons? De Sant Feliu de Buixalleu, els pardalets... Sí. Què t'inspira? Quines coses t'inspiren quan escrius les cançons? Sí, mira, això que has dit del pardalet, però va ser aquí a Barcelona que vaig veure els pardalets i em va venir al cap tota la història d'aquesta cançó, de, bueno, que és així com una metàfora de com està la gent avui en dia, no? I el pardalet que és la persona i com sofrim i que els cops no ens deixen volar pel cel i tal. I bueno, no sé, per fer cançons allà pues, tinc la natura que està molt bé, allà on visc jo, a Sant Feliu, pues, tinc boscos, tinc muntanyes, estic al Montseny, i no sé, tot això va molt bé, i també pues, els temes típics de les experiències que acumules del plan amor, del plan tot, no? el que puguis experimentar amb el que portes amb aquest planeta hostil i a vegades divertit. Molt bé. I per acabar, una definició. Has dit que algunes cançons teves són reivindicatives, d'altres parlen de temes més urbans o temes sí, més sentimentals. Una definició, expliquis, Noel Vinyés és... Noel Vinyés és... Noel Vinyés... Mira, això fa poc, a les... Ho dic així ràpid. A les preguntes que em vau enviar de l'Enderrock i tal, m'ho vaig pensar molt perquè el de defineix el teu projecte em va costar, perquè no és que tingui un projecte, com ho explico, saps, en si, saps? Sinó que vaig acumulant les coses que visc i llavors ho explico. I llavors el meu projecte, el que em vaig assabentar de cop és que tinc unes inseguretats i unes pors que crec que són universals, que no només són meves, que són de tothom. I llavors el que m'interessa a mi, que és el meu projecte, és abandonar la por. Molt bé.